El passat 27 de gener, Ramon Benítez, informàtic de 47 anys, es va ajupir en la foscor per buscar el seu telèfon mòbil i va tocar una protuberància dura, semblant a una pruna verda. De seguida li va semblar que es tractava d'un turmell. Encara més, li va semblar que es tractava del seu mateix turmell. Estava embolcallat en un mitjó i encaixat en una funda de cuir que un record remot d'alguna cosa que havia llegit o viscut fa molts anys va identificar amb una sabata. El seu estrament es va transformar en angoixa quan va palpar una cama que era, no hi havia dubte, la seva mateixa cama, coberta pels seus propis pantalons, cenyits al seu torn per un cinturó que rodejava uns malucs que també eren els seus. Ramon Benítez va començar a sentir terror. Va intentar convèncer-se que tot allò era d'un altre. I després, quan va tocar un ventre prominent, el seu mateix ventre, i un pit sobre el ventre, el seu mateix pit, va tractar de dissimular, de mirar cap a una altra banda, d'ocupar el mínim d'espai possible. Va resar perquè la foscor es prolongués eternament. Va remuntar una clavícula, una espatlla, un cap amb dents, i en unir finalment les seves dues mans tremoloses, es va posar a plorar. Després de tants anys i malgrat els seus esforços, havia reaparegut. Tenia cos. Quan es van encendre els llums, l'escàndol va fer retrunyir la sala. Va haver-hi crits de socors, carreres, desmais... Ramon Benítez fou detingut i, com tenia esquena, va rompre-se la cops de la comissaria. Durant el judici, Ramon Benítez ha al·legat que el seu cos li va portar sol en la foscor i el seu advocat ha citat altres casos, fins i tot el d'alguns personatges cèlebres, de cossos sobtats o cossos provisionals. Segons sembla, Cristiano Ronaldo va tenir cos una vegada durant una hora i la reina Margarida de Dinamarca té cos estones. Però el jutge ha declarat Benítez immigrant il·legal i ha ordenat la seva immediata expulsió a l'altre costat del mur.